A les persones adultes ens costa entendre que les pèrdues adolescents, que en la lògica adulta són ximpleries, en la lògica adulta no tenen una especial importància, en la seva lògica són drames transcendentals. Entonces, intentem relativitzar en lloc de recollir i ell mateix, ella mateixa ja descobrirà que no hi ha per tant, no? Que no tenir el petó quan tu el desitjaves és importantíssim, però que l'endemà estàs desitjant una abraçada d'una altra. Vull dir, però que aquest relativisme no el podem col·locar nosaltres. Nosaltres, entre comilles, hem d'acollir, hem de tranquil·litzar, però hem de deixar que el valor hi posi l'altre. I quan ens demanin la nostra opinió, doncs ja diré, home, el millor és... Però no, no, com que no corresponen ni els seus arguments ni els nostres arguments, però tampoc corresponen les seves intensitats afectives amb les nostres, a més, clar, òbviament, no estem en cicles d'enamorament similars, per dir-ho, ja no estem... Clar, a vegades relativitzem aquesta... En lloc de dir... És que diries, està de bufetada? Doncs sí, clar que està de bufetada, i tant que està de bufetada, però si pots contenir una mica la ràbia i bueno, vés-te a la cuina, pren, jo què sé, dona-li voltes al tema, perquè que és així, és que si fossin sempre bons minyons, que tots els pares i mares enyoren que continuï la comunicació com quan eren petits, que ens expliquin totes les coses, que no es fiquin en no toca, sí, però no serien adolescents.